Una de les claus de l'any Sorolla és descobrir com es forja la trajectòria del pintor valencià des que era un estudiant. Al Museu Sorolla de Madrid ens revelen amb gran part d'obra inèdita una primera etapa poc coneguda del pintor, però on ja s'albirava que era brillant. Esta exposició arribarà a València després de falles. 15 anys tenia Sorolla quan va pintar este bodegó. És la seva primera obra, però també trobem ací flors, pintures de marines, fins a un centenar d'obres, moltes inèdites, que estaven en col·leccions privades. En este any Sorolla, a la seva Casa Museu de Madrid, han volgut donar llum al jove Sorolla, el que treballava de matí amb son tio de manyà, mentre despuntaven les classes de dibuix nocturnes i que acaba fent quadres com este, El crit del palleter, per optar a una beca d'estudis a Roma. És el Sorolla abans del Sorolla, que tots coneixem. Es una revisión muy bonita porque es como conocer al joven pintor, ese pintor que tiene que labrarse un camino, presentar obra en certámenes, conseguir medallas a nivel nacional para luego conseguir su sueño, que es irse a Roma como pensionado por la Diputación de Valencia, y realmente es donde consolida su producción pictórica. Un treball exhaustiu en els arxius de les escoles valencianes que xafà el pintor reconstruïs ixa obra que Sorolla presentava als concursos, que li donaren l'impuls cap a l'èxit, com este 2 de maig, del qual també podem veure els esbossos per imaginar ixe procés creatiu. Sempre és un respeto enfrontar-se a Sorolla, a esa primera etapa que és un poco más oscura, no és el Sorolla lumínico que todos hoy en día pensamos, pero la gente valora mucho el trabajo, que es difícil de presentar obras nuevas en la producción de Sorolla. Després d'esta estrena a la Casa de Sorolla, totes aquestes obres es podran veure al Museu de Belles Arts de València a partir del 30 de març.